La Biblioteca Horta Can Mariner, al districte d'Horta-Guinardó, imparteix cursos d'alfabetització digital adreçats a aquelles persones que tenen coneixements mínims de tecnologia. És un programa d'ensenyament que forma part d'Antena Cibernarium, un projecte de Barcelona Activa per fer arribar la tecnologia a tots els ciutadans. Sobretot que puguin adquirir les destreses necessàries que es demanen avui dia a la societat del coneixement, no? Que és una mica poder anar dominant totes les eines que formen part les TIC, no? Que te les poden demanar doncs, a la feina o per la teva vida quotidiana. A través de 6 itineraris diferents es poden fer cursos de tot tipus, des d'iniciació a l'informàtica fins a aprendre idiomes a la xarxa. Jo crec que és interessant trobar un partner sempre o diversos per poder practicar. El hecho de venir aquí es porque alguien te orienta y alguien ha estudiado el problema y buscar mejor camino y economizas tiempo. També els centres cívics, com el del Guinardó, ofereixen formació en noves tecnologies amb cursos específics. En aquesta aula, per exemple, estan aprenent a fer servir els recursos digitals del telèfon mòbil. Busca on agafes normalment l'autobús. Vaig a la plaça de Llei. Ah, doncs pues més, mira, cap aquí, mira, més cap a la plaça de Llei, està cap aquí. Malgrat em costa moltíssim, jo estic aquí duro, a veure si m'entra, i a poquet veig que sí, que em va entrant alguna coseta. Antigament, la gent que no sabia llegir tenia un greu problema perquè tota la societat està envoltada en què saps llegir. I avui en dia estem gairebé en el mateix cas, però en el món digital. És a dir, qualsevol persona avui en dia que no sàpiga manegar-se per internet té un problema perquè està tota a la xarxa. En conjunt, uns cursos adaptats a tots els nivells i necessitats per garantir la formació digital al districte d'Horta-Guinardó.